Un triángulo tiene dos costados de 1000 centímetros y un de 8 centímetros. En primer lugar, dibujaremos el triángulo en las dades que nos donen. ¿De quin tipus de triangle es tracta? Es tracta d'un triangle isòsceles, perquè té dos costats iguals i un desigual. Calcula l'altura. Partim per la meitat del triangle i agarrem una part, fent el triangle rectangle. La fórmula per a fer aquest tipus d'operació és esta. A al quadrat és igual a b al quadrat més c al quadrat. En aquest cas seria 20 al quadrat és igual a 4 al quadrat més c al quadrat. Coma 5 es la altura. Calcula el perímetre. El perímetre es la suma de todos los costados. 20 más 20 más 8, 48. Calcula el área. El área es la multiplicación de base per l'altura partit 2. I això dona 39 centímetres quadrats. Y así teníamos el primer problema.